Unanimitat dels grups polítics representants a la Diputació de Tarragona per aprovar els pressupostos de l'any que ve, que arriben als 160 milions d'euros, el que suposa l'augment d'un 2,4% respecte a l'actual exercici. La presidenta de la Diputació ha volgut treure rèdit de la unanimitat per aprovar els pressupostos i que hauria de servir com a exemple en altres institucions. Aquest consens, aquest diàleg que ha produït doncs que arribéssim amb aquesta entesa i que s'haguessin aprovat aquests pressupostos per unanimitat, siguin un exemple per a altres institucions, per a altres administracions, perquè creiem que aquesta és la bona manera de fer política i d'aconseguir l'objectiu últim que sempre ens ha de guiar, que és assolir el benestar de les persones a les quals nosaltres ens devem. Des del govern diuen que són uns comptes de transició i de continuïtat a l'espera de tenir acabat el pla d'este mandat i tenir clares totes les inversions i línies d'actuació. Destaquen que la institució té en consideració tots els municipis i els diversos àmbits del territori. A banda, els pressupostos permetran finalitzar l'any que ve amb un endeutament zero. Que hi ha una bona gestió que es tradueix, per exemple, que de més de 100 milions que devia en préstecs als bancs aquesta corporació l'any 2010, quan acabi el 2020, aquest pressupost, el deute financer sigui zero. Els pressupostos inclouen partides de 300.000 euros d'ajuts per a polítiques actives d'habitatge i per millorar la recollida selectiva.